Centrem-nos un dia més, lamentablement, en el cas de la presumpta pederàstia als maristes, perquè el Col·legi de Sants les Corts ha apartat cautelarment Feliu Martín. Feliu Martín era, fins avui, el subdirector del centre. Aquest marista figura entre els 6 denunciats per presumptes abusos sexuals. Miquel. Bona nit. Sí, el cas de Feliu Martín és especialment greu. Els altres denunciats estan o expulsats o jubilats o morts, però ell continuava, com dèiem, en actiu fins a dia d'avui. El col·legi l'ha apartat després de rebre un requeriment dels Mossos d'Esquadra. Els maristes han aplicat el seu propi protocol per evitar que segueixi en contacte amb els alumnes. Això el mateix dia que l'advocat d'en Manuel, el pare d'una de les víctimes de Benítez, ha presentat un recurs contra la llibertat provisional que li van dictar dissabte i al·lega que pot destruir proves i fugir. Per demostrar que hauria de ser a la presó, ha inclòs en el document les declaracions que el pederasta va fer diumenge en exclusiva a un equip de 8 al dia. Marxaré unes setmanes d'aquí, o sigui, ho tinc molt clar. O sigui, jo tinc molt clar que marxaré d'aquí unes setmanes. O sigui, no diré quan, perquè si no vindrà la gent. Però tinc molt clar que per evitar aquesta invasió ja tinc un puesto que ja més o menys ja parla amb una persona i en qualsevol moment estaré fora. Per la seva banda, en Manuel, que avui ja ha volgut ensenyar la cara als mitjans, ha dit que està en contra que els maristes es presentin com a acusació particular en les causes contra els denunciats. Aquest matí els ha fet aquest retret. Se está hablando mucho de protocolos. Y el deber moral de la institución de denunciar esto, es que eso no se va a hablar, del deber moral de una institución a denunciar un abuso a un menor. Precisament per revisar els protocols, el síndic de Greuges dimarts reunirà totes les administracions implicades per estudiar què ha fallat en aquest cas i què es pot millorar. Avui, en aquest programa, avançava aquesta reflexió. Crec que aquests protocols han servit per evitar molts maltractaments. Se'n poden produir en aquests moments, senyor Cuní, que estem parlant vostè i jo. Un protocol no evitarà que hi hagi maltractament. Un protocol el que ha de fer és posar molt ràpid en marxa les senyals d'alerta. I sobre el monitor de menjador detingut el mes de desembre, avui també hi ha hagut novetats, Miquel. Sí, una vegada més, arran de les declaracions del director dels maristes de Sants les Corts ahir en aquest programa. Aquest monitor no és treballador i no ha estat mai treballador dels maristes. Era un alumne en pràctiques que nosaltres havíem deixat que vingués a fer les seves pràctiques a la nostra escola. Doncs bé, avui la Fundació Pere Tarrés ha aclarit que l'acusat feia pràctiques en un dels seus cursos. També han deixat clar que van informar dels presumptes abusos a la Direcció de Joventut de la Generalitat i que van apartar el monitor immediatament, Josep. Sobre l'escàndol de pederàstia als maristes, una última reflexió, la que ha fet avui l'arquebisbe de Barcelona, Joan Josep Omella. No vol dir que no sigui greu, que sigui una cosa que ens té que avergonyia a l'Església, avergonyia a la societat que aquestes coses passen i no es va posar el remei en aquell moment. I encara una dada més que s'extreu del comunicat que acabem de rebre ara mateix en aquest programa que ha emès el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Segons aquesta nota, l'any 2011, amb la primera denúncia, ja recordaran que es va arxivar precisament sobre aquests casos, doncs es va arxivar contra Benítez. Els Mossos d'Esquadra van fer saber al jutge que els havia encarregat la investigació que el centre, és a dir, els maristes de Sants les Corts, s'havia negat a col·laborar. Més llenya al foc, doncs, del que és en aquest moment un gran desori, no pas informatiu, sinó també de l'incompliment de les obligacions. Segons el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, els maristes que ahir van seure en aquest programa per donar la seva versió i demanar disculpes per tot el que havia passat, es van negar a col·laborar a requeriment dels Mossos d'Esquadra quan se'ls va demanar més informació a partir de la denúncia que ells mateixos havien presentat el mes de juny de l'any 2011. El jutge, després que la persona que denunciava no volgués ratificar la denúncia per raons personals i absolutament dramàtiques dels seus problemes psicològics en aquell moment. Després que, d'altra banda, s'advertís que l'escola havia retirat el professor, segons el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ara, hi va haver més dades perquè aquelles eren insuficients. I és una resposta a la demanda de per què no es va actuar d'ofici, sobretot per part de la Fiscalia. Doncs bé, sembla que podríem tenir una primera versió. No es va actuar d'ofici i no es va poder tirar endavant més investigacions perquè els maristes requerits pels Mossos d'Esquadra per ordre de la justícia s'haurien negat
a col·laborar.